Fa poc més d'un any vaig adoptar una embarcació tradicional, més concretament un llaüt anomenat Jaragua, i la meva missió és que el Jaragua torni a navegar. Jo soc Andreu, un apassionat de les embarcacions tradicionals, i això és el projecte Jaragua. Com ja vàrem veure anteriorment, estic a punt d'acabar tot el que és el costat d'estribó. A l'episodi d'avui intentaré acabar el que és aquest trosset de llistó que me falta aquí, de forra, que se diu el romball de la patrona, això m'han dit que se diu. Per lo vist, hi ha una història molt xula, que és que quan se posava aquest post, aquí, aquest tros de forro, la patrona havia de convidar a un berenar. No sé exactament si qualcú m'ho pot confirmar, però alguna així m'han contat. A part, també veurem com faig una petita reparació a una de les orles, que ja us explicaré més endavant en què consisteix, i si tot va bé i queda un poquet de temps, començaré a planejar el xasco per poder-me gelafatar.
Gràcies.
aquest de posar el romball de la patrona. El romball de la patrona és aquesta trinxa que se posava a darrere, o se posa a darrere fusta del forro. Segons la tradició, diu que la patrona, quan se posa aquesta trinxa, aquest tros de forro, la patrona ha de pagar un berenar. No sé si la meva patrona voldrà pagar un berenar, també ho tinc de dir. També he sentit dir en anglès, a segons quin canals que mir de restauració de barques, que les diuen les whisky planks, la placa del whisky. I també s'alça la darrera placa o la darrera part del forro que posen. I normalment el que fan és encetar una botella de whisky i pegar 2 glopets o 3 o mitja botella. Jo no tinc tant de pressupost, el Jaragua és un projecte més petit que segons quins altres canals, però el que sí que tinc és una cerveseta que després d'aquesta feinada bé la se mereix. Ja està batiat. El que vos volia mostrar és aquesta zona d'aquí de la barca. Amunt la línia de coberta, el que hi ha són les orles, que se diu, i això d'aquí, aquesta peça, és els redons. Això el que fa és cosir l'embarcació perimetralment, diguem, a dalt de tot, no? I ja fas que la mot, que ve de dins, i després aquestes dues fustes d'aquí, que aquestes dues pots, se diuen les orles. Les orles no van calafetades. Les orles, almenys el Jaragua no les duia calafetades. El que duia era com una massillada bastant forta, massilla suport de carrosser o un tipus de massilla. I el que passava és que en sopars del temps se van anar obrint. Se van anar obrint sola. El que m'interessa més de tot és intentar guardar el màxim de fusta autèntica del Jaragua. I vaig pensar que aquesta feina la podria fer potser així, passar una fresadora a la zona allà on era més gran, a la regla que vàrem fer aquí ja no, perquè això després al final anirà pintat i anirà emmassillat, i posant una guia, això no m'ho he inventat jo, això és una feina que normalment se sol fer quan hi ha una junta bastant grossa, doncs se passa una fresadora per aquí, per mig, i se posa un llistó després d'aquí al mig. Jo havia fet de tal manera en què el llistó que faig servir com a guia és el mateix que emplearé per posar aquí de dins. Per tant, l'idea és que passar la fresadora de dalt a baix d'aquesta línia, deixar una junta uniforme per tot, després encolar el llistó i passar-ho aquí de dins. I després un pic que hagi fet fort, ho matisarem o li donarem un poc en la plana i a fi de poder emmassillar totes les imperfeccions que puguin quedar. I amb això haurem aconseguit salvar aquesta junta tan grossa, que al final ja has pogut estar plena de massilla. Sí, però crec que és molt millor que quedi així, quedi plena de llenya, fusta, i la massilla, en el final, les pegotes grans de massilla el que creen són bastant de cruis.
Avui, en aquest episodi, vos vull anunciar un canvi de format. Què vol dir això? Vol dir que fins ara el que he anat fent ha estat fer primer la introducció, restauració i després una navellada. Ara com ara estic penjant un vídeo cada 3 setmanes degut a la gran quantitat de feina que m'ha dut fer les gravacions, tant de la feina de restauració com de les navellades. El que m'agradaria, llevar les navellades, ja que m'ha dut moltíssima de feina, ja hem vist unes 8 navellades i poca cosa més hi ha que mostrar, a no ser que surti un event. Amb això no estic dient que no torni a posar cap navellada, simplement és que m'agradaria poder treure els millors capítols més sovint, bàsicament cada 2 setmanes i no cada 3. I fins aquí l'episodi d'avui. Espero que vos hagi agradat veure com anant donant forma ja a la barca. Per el pròxim episodi mos posarem a xalafatar, és una cosa que me fa moltíssima il·lusió, m'hauré d'informar bé, tinc un coneixement previs, però és necessari informar-se bé de com xalafatar bé una barca. Moltíssimes gràcies, mos veiem en el pròxim episodi en el projecte Jaragua.